Molt bé, doncs si us sembla comencem. Ja m'han dit també que estem connectats aquí a internet, o sigui que gràcies a tots per venir i als que ens veuen des de casa doncs, també per estar aquí seguint la conferència. La conferència també es gravarà, o sigui que aquells que no hagin pogut veure-la la podran veure després a la videoteca de l'IEC i al canal de YouTube de l'IEC. Bé, inaugurem aquest curs 2014-2015 dels col·loquis amb el Carles Puig. I res, abans que res, permeteu-me que abans de començar agraeixi a la comissió de col·loquis i molt especialment a la seva coordinadora, la Clara Florença, tota la feina que fan per organitzar tota la temporada, diríem, de col·loquis de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Recordeu que totes les activitats de la societat, i no només de la societat, estan a Arban, que és l'agenda de les activitats d'Història de la Ciència, la Tècnica i la Medicina de tots els països catalans i, per tant, de totes les institucions que fan activitats als països catalans d'aquesta temàtica i per tant podeu consultar i us animo a continuar, ja he vist que està en marxa, però bueno, continua penjant, és un projecte col·lectiu molt, molt interessant i per tant, bueno, això, agraïments per començar. I ara em toca presentar el Carles Puigpla. Bueno, el Carles és un amic d'aquells de... Això representa que no toca, però no puc no començar per aquí, no? Perquè és un amic d'aquells de veritat, no? D'aquells que quan es necessiten doncs estan allà, que no són molt invasius, però que la seva presència doncs, es fa notar, que treballen molt, tampoc no es fan veure molt, però treballen moltíssim. I bueno, aquelles persones de veritat que no sé, que allò les tens a prop, no? I que et fan t'animen, no? A continuar endavant. Per tant, bueno, volia dir perquè doncs crec que és important també, no? Quan es treballa, també treballar amb gent amb la que un està a gust, doncs és important també reconèixer-ho, però ara ja no toca això, ja passem a la part científica. Carles Puigpla és professor de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial de Barcelona, de la Universitat Politècnica de Catalunya. Va ser membre fundador de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica el 1991. Bueno, alguns dels que esteu a la sala, molts també, no? Altres no hi érem encara per la història de la ciència, i del Centre de Recerca d'Història de la Tècnica de la Politècnica, que es va fundar la societat el 91, el centre el 96, i el 1999 va ser nomenat també International Scholar de la SHOT. La seva recerca se centra principalment en la introducció de la física i l'educació tècnica a Catalunya i a Espanya als segles XVIII i XIX, i ha estat cofundador i membre del Consell Editorial de les revistes Ictineu, Quaderns d'Història de l'Enginyeria, i també ha estat editor en cap fins fa no massa de la revista de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, que és Actes d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Continua en el Consell Editorial molt actiu i li agraïm aquesta feina també. I fa part també del Consell Directiu de la Societat, naturalment. Ha publicat moltes coses, no us faig la llista perquè a més com que també, vull dir, es pot ara tothom, no? Per internet es connecta i veu totes les publicacions a tothom, però bueno, darrerament o si voleu han aparegut us dic algunes de les seves contribucions més últimes sobre l'edifici de l'Acadèmia de Ciències i Arts en un volum coordinat per Joan Puigpei i editat per Josep Amat. Té un capítol sobre la història de l'acadèmia i després també hi ha un altre volum sobre la seu de l'Acadèmia de Ciències i Arts, aquest amb Antoni Roca. Ahir vam tenir precisament la inauguració del curs de l'IEC el president de l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, Ramon Pasqual, que va parlar d'aquests llibres, no? I va dir que s'havien fet recentment aquestes publicacions. Després també amb Yolanda Guevara, és coautor del llibre Les medides del mundo, que és de RBA, que està traduït en 5 idiomes, em deia, i ara està a punt de ser traduït al rus, inclús. I
després també va coordinar amb Francesc Barca, més per recordar alguna altra publicació, amb Francesc Barca, amb Pasqual Bernat i amb Maria Pons, el llibre Fàbrica Taller Laboratori sobre les escoles de la Junta de Comerç, i és autor de diferents capítols també d'aquest llibre. Bueno, no m'allargo més perquè avui ens parlarà, ell explicarà per què i bueno, ja ho veieu al títol una mica, no? Però la idea era pues, doncs, parlar-nos de l'ensenyament formal i públic de la física experimental a Barcelona amb ocasió d'aquest aniversari i bueno, crec que baixaré perquè així ho veig des d'allà i després tindrem un torn de preguntes per si voleu preguntar. Poso el cronòmetre en marxa perquè bueno, moltes gràcies a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, especialment a la presidenta, l'Emma Sallent, per aquestes paraules càlides del començament i les altres. Jo li agraeixo que m'hagi convidat a fer aquest col·loqui sobre la commemoració del 200 aniversari de l'Escola de Física Experimental. Un dia, ja fa uns quants anys, vaig tenir la sort de localitzar a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, d'una manera una mica inesperada, un llibre manuscrit que em va subministrar una informació que mai no hauria imaginat de poder aconseguir. Però que al mateix temps reconec que em va intrigar força perquè aquest llibre manuscrit resultava certament una mica enigmàtic. He pensat que seria fàcil explicar aquesta estupefacció inicial que jo vaig experimentar mostrant-vos dues pàgines seguides del llibre manuscrit que al que m'estic referint. N'he triat d'aquest llibre que vaig localitzar a la Biblioteca de la Universitat, n'he triat dues pàgines seguides on apareix una data, el 9 de novembre. No el 9-9-N, sinó un vell 9-N, el de 1814, ara farà 200 anys. Per facilitar-ne la lectura, de la part de la dreta del manuscrit, sobreposaré el que hi posa. Es tracta d'una poesia, és una glossa a la seqüència de la missa de difunts que comença la voraç activitat del foc amb tronant cruixit, el món caduc i fallit deixarà tot abraçat amb justa severitat, etc. Es tracta d'unes dècimes de les poesies xocoses i sèries de Vicent Garcia, el rector de Vallfogona, del qual es van fer diferents edicions, com aquesta del 1840. I què tenim a la dreta? Tenim una data, el 9 de novembre de 1814, un dibuix esquemàtic del Sol, l'òrbita de la Terra i Júpiter i els seus satèl·lits, i una explicació per mostrar que la llum és corpòria i triga a arribar a la Terra des del Sol 8 minuts. I també es parla d'instruments, de la compressió de l'aigua i de la màquina elèctrica. Tenim doncs dues pàgines seguides del manuscrit on hi ha alhora poesia i física, continguts aparentment molt dispars. Aquest llibre manuscrit què conté? El mateix llibre ho indica a la pàgina 119, on hi ha una mena de sumari de continguts, una loa, una tragicomèdia, un poema dramàtic, una comèdia, una glossa, coples, i al final indica en un altre tipus de lletra, algunos experimentos de física. La pràctica totalitat del manuscrit correspon a obres de Francesc Fontanella i Francesc Vicent Garcia, o simplement Vicent Garcia, el rector de Vallfogona, que van ser dos dels poetes barrocs més importants de la decadència o de l'edat moderna a Catalunya i que van escriure obres teatrals i poètiques, incloent-hi sonets, versos religiosos i eròtics. I el que no és això, què és? Doncs són anotacions sobre experiments de física escrites en uns pocs folis intercalats entre els altres i que estan datats, de manera que si ens fixem en el primer, cronològicament parlant, trobem la següent indicació. El dia 26 de octubre del año 1814 se hizo en la Escuela de Física Experimental que dirige en la Casa Lonja don Pedro Vieta el siguiente experimento, i descriu un experiment sobre la impenetrabilitat, crec. Diu: en la Escuela de Física Experimental que dirige Pedro Vieta. Doncs bé, és d'aquesta escola de la que parlaré avui, quan fa 200 anys i dos dies, per ser exactes, perquè 200 anys era el diumenge passat, d'aquesta primera anotació. Abans, però, d'entrar a parlar de l'Escola de Física Experimental, permeteu-me que en relació al manuscrit assenyali dues coses. La primera és que és una sort per la història de la ciència a Catalunya
que existeixi una font primària com aquesta que permet confirmar, gràcies a un alumne que va assistir a les primeres classes de l'escola, algunes coses que suposàvem. I la segona és que es constata que hi ha dues mans al manuscrit, la segona de les quals és la que, aprofitant uns fulls en blanc, va anotar els experiments de física realitzats entre el 26 d'octubre i el 28 de novembre de 1814. Això és una cosa que va fer enmig d'aquest llibre de poesia barroca. I és clar, això deixa obert algun interrogant, algun enigma, ja que no tenim resposta, si més no, a dues preguntes que ens podem plantejar de forma natural. Per què física en un llibre de poesia? Qui va ser l'autor aquesta anònima segona mà? Ho deixo plantejat i anem a parlar de l'Escola de Física Experimental. Si tirem enrere, més d'un mes enrere, el dia 27 de setembre d'aquell any 1814, el Diari de Barcelona es publicava una notícia que rectificava una informació que s'havia divulgat sobre l'obertura pública d'una nova escola de física experimental que s'havia anunciat que es faria el dia 29 de setembre. Però el diari deia que, per ser dia con obligación de misa el jueves próximo 29, se verificarà el miércoles 28 l'obertura pública de l'ensenyança de física experimental en la pieza, la sala principal de la Casa Lonja, a las 11 de la mañana, presidida por la Real Junta de Comercio, y pronunciará el discurs inaugural el catedràtic Pere Vieta. Per tant, el 28 de setembre de 1814 va ser realment quan es va inaugurar l'Escola de Física Experimental a la sala principal de l'edifici de la Llotja. Això vol dir que per primera vegada es parlava de física experimental, de física moderna a Barcelona? No, evidentment, i naturalment que no. A més, molts d'aquí que ho coneixeu prou bé ho sabeu. Hi havia hagut abans, al segle XVIII, alguns precedents, alguns d'ells molt importants, per poder divulgar, establir o formalitzar els estudis de física a Catalunya. Entre aquestes iniciatives hem de parlar del Col·legi de Cordelles, de la Conferència Físico-Matemàtica Experimental i de l'Acadèmia de Ciència, i també de propostes destacades, però no reeixides, efectuades per el comte de Florida Blanca i el bisbe Pedro Díaz de Valdés. I finalment cal parlar també dels ensenyaments impartits per Sivat al Col·legi de Cirurgia. El Seminari de Nobles de Cordelles, regentat pels jesuïtes, com se sap, els alumnes estudiaven retòrica, poesia, filosofia, idiomes, esgrima, música, heràldica, astronomia, geografia, cronologia, etc. No? I com molt bé ha estudiat algú que està aquí, el Joaquim Berenguer, el jesuïta Tomàs Cerdà va fer una estada de 3 anys al Real Observatori de Marsella, al costat d'Espit Pecenas, on va millorar la seva formació matemàtica i va entrar en contacte amb la física i la matemàtica conreada per Newton i els seus seguidors, i al seu retorn es va demanar una càtedra de matemàtiques i al final, amb l'ajut de l'Ajuntament, es va poder crear una real càtedra pública de matemàtiques, és a dir, que podia assistir no només els nobles, sinó tothom, que va començar a impartir classes el 1757. Cerdà, bueno, aquí podeu veure una reconstrucció gràcies a Joan Puigvell, que també està aquí, del Col·legi de Cordelles, que estava aquí hi ha l'església de Betlem, les Rambles i el carrer de Bon Succés. Cerdà va ensenyar matemàtiques a Cordelles i també va concebre un ambiciós pla educatiu que incluïa matemàtiques mixtes, és a dir, mecànica, estàtica, hidrostàtica, òptica, astronomia, navegació, arquitectura, etc. I el 1761 es va construir un aulari i allà es va ubicar l'aula de matemàtiques, que estava situat precisament on seria després la seu de l'acadèmia. I aquest any, que és el 250 aniversari de l'acadèmia, s'ha pogut reconstruir gràcies a l'estudi que comentava abans de Joan Puigpell i els seus col·laboradors. I aquí, aquesta seria l'aula del Seminari de Cordelles, i aquesta càtedra pública de matemàtiques va ser un fet notable a Barcelona, com sabem, així com la publicació de les Lecciones de Matemàtiques, aquesta és l'edició del 1758, on s'indicava que era la primera obra que da al público esta classe de matemàtiques.
Com és conegut, una tertúlia de 16 persones influenciades pels ensenyaments de Tomàs Cerdà s'han interessat per la moderna física experimental i van fundar la que van anomenar Conferència Físico-Matemàtica Experimental, que també va tenir com a primer objectiu instruir-se en la física experimental, i van encomanar al director, a Francesc Subirà, que impartís un curs de física experimental seguint el Laissez de Physique de Machenbrough. I naturalment, si era física experimental, necessitaven instruments i finalment no els van comprar fora, era, això era molt car, i van recórrer als hàbils artesans barcelonins, dels quals coneixem els noms per les factures, si no serien anònim, que sota la direcció de Jaume Bonells van fer instruments basant-se bàsicament en un llibre de Gravesande. L'any 1667, quan va tenir lloc l'expulsió dels jesuïtes, la càtedra de matemàtiques va seguir oberta i l'aulari va ser cedit a la Conferència Físico-Matemàtica, que va ser la que es va encarregar del curs de matemàtiques, i com ha estudiat Francesc Barca, que també està aquí, Francesc Vell va ser l'encarregat de la docència, era membre de la conferència, i fins a començaments del segle XIX, després es va dividir la docència en dos cicles que van donar Joan Gerard Fox i Isidre Gallarda. El 1770, també és prou conegut, la conferència va esdevenir Acadèmia de Ciències Naturals i Arts de Barcelona, i els acadèmics van conrear les ciències físico-matemàtiques en les sessions acadèmiques que es feien a les direccions d'estàtica, electricitat, òptica i pneumàtica, on es presentaven memòries i es discutien, però sense impartir classes públiques de física. A finals de la dècada del 1780, Florida Blanca va recomanar a la Junta de Comerç la creació d'una càtedra de física experimental i elementos de química aplicados a les ciències i a les artes. I li va dir això, li va comunicar a la Junta, i la Junta no es va decidir a implantar la càtedra, argumentant que els seus ingressos, que eren els del dret de pariatge, s'havien de destinar a altres atencions. Poc després, Florida Blanca va sol·licitar el parer de l'Acadèmia de Ciències Naturals i Arts, i l'Acadèmia va fer un dictamen en el que va dir que considerava que l'ensenyament públic de la física experimental i la química havien de ser competència seva, i que creia, a més, que aquests dos ensenyaments havien d'estar separats, com es feia en altres llocs avançats d'Europa, i a més també argumentava que l'Acadèmia disposava de màquines, per tant ho podia fer, i que la dotació que es donaria per aquests ensenyaments la reclamava per ells. Concretament, deia que els acadèmics van aprofitar per fer una nova proposta que els podia beneficiar econòmicament i els permetria realitzar un ambiciós pla docent. Per tal que l'Acadèmia pogués tirar endavant l'ensenyament públic de la física, la química i altres branques de les ciències naturals, proposaven fer servir el dret de consolat com una forma de sufragar les despeses implicades. En diversos ports espanyols s'havien establert consolats, els quals, de la mateixa manera que havia fet la Real Contratación de Cádiz, van poder disposar del 0,5% sobre el diner que hi arribava procedent d'Amèrica. Aquesta disposició reial va ser general per tots els consolats, i així es va comunicar també el de Barcelona. Però a Barcelona, on existia la dotació del pariatge, no es va usar aquell dret de consolat i l'Acadèmia proposava d'utilitzar-lo. Llavors la Junta de Comerç també va fer un informe i va dir que volia aquest dret per a ella, llavors sí que faria els ensenyaments, i va haver-hi un enfrontament entre la Junta i l'Acadèmia. L'Acadèmia va arribar a titllar la Junta d'ambiciosa, ostentosa i de malbaratar els diners. Criticaven que la Junta invertia molt en el seu edifici ostentós de la Llotja, i aquestes argumentacions i retrets les van fer arribar al comte de Florida Blanca, que a més era soci de l'Acadèmia. A la vista de les relacions de col·laboració que aquestes dues institucions van mantenir en moltes ocasions posteriors, aquest conflicte entre l'Acadèmia de Ciències i la Junta de Comerç resulta particularment interessant perquè marca un punt àlgid en la disputa pel domini de l'ensenyament públic de la física experimental i de la química. L'Acadèmia, amb menys recursos econòmics que la Junta, veia aquests ensenyaments com a dret propi i així ho va defensar. Finalment, cap càtedra d'aquest tipus va ser creada ni per la Junta ni per l'Acadèmia durant la resta del segle XVIII. Una altra proposta singular va venir d'un eclesiàstic il·lustrat, Pedro Díaz de Valdés, que va defensar en diversos escrits publicats al Memorial Literario una física per al clergat. Ell també va ser acadèmic durant una
època a l'Acadèmia de Ciències i el 1798 va ser nomenat bisbe de Barcelona. Els seus escrits els va escriure amb pseudònim en el Memorial Literari i també va escriure una memòria que va ser premiada per la Real Societat Vascongada en la que deia «Los hombres que se dedican a las ciencias físicas debieran proponerse por objeto conocer la naturaleza para alabar al Criador y para sacar de ella utilidad, para sí y para los prójimos. Los eclesiásticos, más que otro alguno, han de atender a este objeto». Y también, las novedades de las ciencias físicas no deben mirarse con ceño ni notar de turbulento innovador a quien las introduce en beneficio común. Antes, si se aprecian, como merecen estas novedades, honrando y premiando a los que con ellas hacen felices los pueblos, se aumentarán los conocimientos provechosos. Quan ja era bisbe, es van reimprimir els seus escrits del Memorial Literario, però ara ja sense pseudònim, sota el títol Tratados sobre la física del clero, on hi escrivia «Las ciencias naturales y físicas, si bien se consideran, tienen por objeto principal ayudar a la vida humana, con invenciones provechosas y con la abundancia de las cosas necesarias a su subsistencia y bienestar. Las ciencias contemplan y las artes obran, y no son estas otra cosa que más que la aplicación de los conocimientos científicos a la práctica de los medios de remediar nuestras necesidades». S'incluïa en la publicació el seu primer escrit de 1787, el discurso sobre la necessitat d'una física provechosa con que el clero i particularment els curas párrocos harien un gran bien a la nació. Pedro Díaz de Valdés signava amb un anagrama, com aquests que fa el Mario Serra, Pedro de Cedí d'Albés, i algunes vegades com el gijonense Valdés. Ell va insistir en formar un clergat il·lustrat que sabés física i també va fer treballs d'història natural i va analitzar la demografia i la producció industrial i agrícola i va escriure a Jovellanos, que era de Gijón, com ell, per dir-li que era oportú crear escoles de física i de química. Però deixant de banda l'àmbit del clergat, la física experimental on sí va introduir-se va ser el Col·legi de Cirurgia. Els col·legis de cirurgia van suposar una completa transformació dels ensenyaments de la cirurgia a Espanya. Es va ensenyar d'una manera molt diferent de la tradicional. Aquí també hi ha dos experts, no? Pepe i l'Àlvar. Tenim una sala plena d'experts, això fa por. Bueno, el col·legi va formar cirurgians militars i el Col·legi de Cirurgia de Barcelona, que fundat per Pere Virgili, va disposar des del principi d'un gabinet d'un laboratori de física, però fins al 1795 la física experimental no es va incorporar formalment al programa d'estudis i Antoni Sivat, que havia estudiat física, química, cirurgia i medicina teòrico-pràctica a Anglaterra, va ser l'encarregat d'impartir les classes de física al Col·legi de Cirurgia entre 1796 i 1806. Ell va escriure el 1800, perquè creia que necessitaven els alumnes, un llibre que era Els elementos de matemàtiques, com una introducció a la física experimental, i el 1804 va escriure Elementos de física experimental, un volum que després es va publicar el 1814 i un segon volum que es va publicar el 1815. El 1806 es va suprimir la càtedra de física i aquell mateix any es va crear el Col·legi de Farmàcia de Sant Victorià, que finalment es va obrir fins després de la guerra del francès i en el Col·legi de Sant Victorià també es va impartir física i química, que la va impartir Josep Maria Balcells. Doncs bé, en aquest context és quan finalment l'Escola de Física Experimental va ser creada per la Junta de Comerç, aquest òrgan de representació de la burgesia comercial, agrícola i industrial de Catalunya, que ja havia establert altres escoles gratuïtes per l'ensenyament tècnic. Com sabem, tres escoles al segle XVIII, l'Escola de Nàutica, l'Escola de Nobles Arts i la de Comerç, i a començaments del segle XIX, l'Escola de Taquigrafia, l'Escola de Química Aplicada a les Arts que dirigia Francesc Carbonell i l'Escola de Mecànica de Francesc Sampons. El que passa és que l'Escola de Mecànica, al cap de pocs mesos, va començar la Guerra del Francès i va haver de tancar com totes les altres, i va ser després de la Guerra del Francès que es va crear l'Escola de Física Experimental a càrrec de Pere Vieta. L'Escola de Física Experimental està lligada a la persona de Pere Vieta, que va ser el seu promotor. Vieta, a final de l'any 1806, havia fet oposicions a la càtedra de Física Experimental del Seminari de Nobles de Madrid
va quedar en segon lloc i en la terna que es va proposar en el rei al final no va ser anomenat perquè van anomenar a Liborio Pelleport. Ell va ser cirurgià, format al Col·legi de Cirurgia de Barcelona, deixeble d'Antoni Sivat, era alumne de Sant Ponç a l'Escola de Mecànica i va ser el promotor i primer director de l'Escola de Física Experimental de la Junta de Comerç. Vieta havia sol·licitat a la Junta que establís els ensenyaments de física experimental i el nomenés catedràtic, com així va fer al final, i en la seva petició indicava el següent. Deia, la nàutica, la química i la mecànica, la història natural, la medicina, la cirurgia, la botànica, etc., totes les ciències de la naturaleza recibiran un nuevo impulso con la enseñanza de la física experimental. El que emprende estas ciencias sin ser antes físico solo aprende las fórmulas que se le enseñan sin saberlas extender ni variar, a no ser que sea por un particular genio. Al contrario, el que sea anteriormente físico, este todo lo ve con mayor extensión. De todo concibe al instante las razones y a todo le sabe dar nuevas formas, pudiéndose decir que entre el náutico, por ejemplo, y el físico náutico hay la misma diferencia que entre el aritmético y el algebrista. Todos los grandes sistemas que se han levantado para aclarar el estudio de la naturaleza, todos son derivados de la física. Y esmentaba Lalande, Newton, Poincaré, Belidor, Betancourt, Priestley, Lavoisier, Fourcroy, Bertholet, els treballs dels quals, segons ell, no haurien estat possibles sense la física, és a dir, per ell, sense l'experimentació. Vieta va proposar que la Junta destinés una pensió anual per anar formant un gabinet de física i la Junta de Comerç va anomenar Pere Vieta catedrático para durante la voluntat de la Junta, amb una retribució de 6.000 rals. Vieta havia manifestat la seva intenció d'elaborar un curs elemental que creia que seria molt adequat per l'ensenyament. Però com que calia de seguida triar un autor perquè el catedràtic l'expliqués als seus alumnes oients, la comissió creada per la Junta per encarregar-se dels preparatius per establir la càtedra de física experimental va considerar que el més apropiat era el curs elemental que va compondre Antoni Sivat. La comissió també es mostrava partidària de donar un exemplar de franc a cadascun dels alumnes matriculars a fi de no retraer a los pobres i d'establir com a hora més apropiada per les classes les 11 del matí, atès que per alguns experiments, suposem que són els d'òptica, calia molta llum. Tenint en compte que per fer progressos en física convenia tenir coneixements de matemàtiques, també considerava la comissió que el professor hauria de donar algunes nocions d'àlgebra i geometria. En qualsevol cas, es creia indispensable que els alumnes matriculats dominessin l'aritmètica i tinguessin com a mínim 16 anys. A més, van creure convenient que les lliçons fossin públiques perquè poguessin assistir tots els oients que ho desitgessin. Vieta, en el seu discurs inaugural, el 28 de setembre, va esmentar experimentadors de la història de la ciència i destacava la importància de l'experiència i de l'experimentació. Deia, sea la experiencia nuestra guía, ya que ella sola da pruebas capaces de demostrar la verdad o falsedad de algún hecho anunciado. Pel que fa a les característiques generals del funcionament de l'escola, les classes, com he dit abans, eren a les 11, d'11 a 12 del matí. Les setmanes on l'únic dia festiu fos el diumenge, no hi havia classes els dijous, hi havia alumnes matriculats i oients, i els dissabtes feien conferències, classes, amb participació d'alumnes els més brillants, i en alguns cursos s'efectuaven exàmens públics a final de curs. Pel que fa als textos i els manuals que es feien servir, els quatre primers anys es van fer servir els elementos de física de Sivat i també els elementos de geometria del pare Martin, que havia traduït Sant Ponç. I a partir de 1818, Vieta va fer servir la traducció del llibre d'Antoine Leaves, que va traduir-se com a Tratado de Física Completo y Elemental, que va ser reeditat el 1821 i que va ser text oficial a Espanya, es va declarar el 1824. Tot i que jo m'estic referint a l'Escola de Física Experimental, que com a tal es va clausurar el 1837, vull esmentar que la Junta va reobrir l'escola amb una nova orientació més aplicada l'any 1840 amb el nom de Escola de Física Experimental Aplicada a les Arts. I va ser llavors quan Vieta va introduir el llibre de Pollet, Elementos de Física Experimental, estava en Bessa en el títol, i de Meteorologia. Aquest és el text de física d'Antoine Leaves, que va ensenyar als liceus de París i que més tard va esdevenir professor de l'École Centrale. I
El text ja no estava adreçat a cirurgians, en les qüestions relacionades amb els éssers vius o el cos humà són qüestions que ja pràcticament han desaparegut, disminueix el pes específic de la part dedicada a substàncies químiques i el discurs és molt més clar i l'ordenació de les matèries més sistemàtiques. Aquest és el text de Puyet, que va ser professor de física aplicada a les arts al Conservatoire d'Arts i Métiers de París i que després seria catedràtic de física a la Facultat de Ciències de París. Pel que fa als professors, hem de parlar del professor, perquè el professor pràcticament va ser Vieta, tot i que en algunes ocasions va ser substituït per algú altre, però va ser ell. Ell havia estat nomenat el 1814, com he dit abans, para durante la voluntad de la Junta. El que passa és que Vieta era cirurgià militar i va aconseguir ser destinat a Barcelona, on podia fer les classes de física, però el 1816 el cirurgià major del Reals Exèrcit va dir-li que això era fins al final del curs 1815-16 i que havia de passar a la seva destinació. I llavors Vieta el que va fer va ser demanar a la Junta que el perpetués en la seva plaça i que a canvi ell demanaria al rei separar-se del servei actiu. I així es va fer, tot i que això també va portar problemes, sobretot durant la Guerra Carlina, perquè va ser mobilitzat i tenia nous destins i això va provocar un cert conflicte amb la Junta. L'escola es va tancar el 1837, que era l'època de la restauració de la Universitat de Barcelona, i la Junta va reobrir una nova escola, que es va dir Escola de Física Experimental Aplicada a les Arts, i és aquí on Vieta va introduir el llibre de Puyet, i a partir del 1844 Vieta va renunciar i els diferents professors que van estar en aquesta segona escola, diríem, van ser Joan de Safont, Joan Agell, Antoni Rave i Joaquim Balcells, que ja va haver de passar unes oposicions, i els estudis de física van passar després, es van integrar a l'Escola Industrial de Barcelona. A l'escola es van fer experiments ja des de bon començament, com ho prova el manuscrit del que he parlat al principi. Les notes d'aquest assistent anònim a les primeres classes de física experimental són un testimoni per conèixer l'activitat inicial de l'escola. Sabem, i perquè ho indiquen, que es van fer experiments relacionats amb la impermeabilitat de l'aire, l'obtenció del buit, observacions dels canvis de pressió, obtenció de gasos, descomposició de l'aigua, alguns experiments d'electricitat, calorimetria i termometria. Aquests apunts manuscrits, a més, permeten corroborar l'ús del text d'Antoni Sivat, Els elementos de física experimental, que és el que feia servir al començament Vieta. Perquè, per exemple, en el 15 de novembre de 1814, en el manuscrit es cita l'autor, pàgina 35, tal, tal. I després, l'autor, pàgina 36, línia 3, tal, tal. Aquestes referències esmentades es pot comprovar que efectivament corresponen al primer volum dels elementos de física experimental de Sivat i a les pàgines que s'indiquen. Per cert, el segon volum de la física experimental es va publicar el 1815 i Sivat havia mort 3 anys abans. Quan Vieta va renunciar a la càtedra de física experimental aplicada a les arts l'any 44, ell va dir que havia estat l'autor d'aquest volum segon. I jo mateix m'ho vaig creure, no? Vaig pensar que sí, que era així. A més, havia sigut deixeble, podia tenir apunts o el que fos. Però a la Gaceta de Madrid de 1810 vaig trobar que es fa referència a Sivat i a la seva obra i es diu que es parla dels elementos de física experimental del primer volumen i es diu el segundo ya está ya impreso y se pondrá en venta luego que las circunstancias permitan hacerlo venir de Barcelona. Per tant, potser Vieta no va ser l'autor o potser volia dir que gràcies a ell es va publicar quan deia que era l'autor, això. Jo no ho sé. D'altra banda, si mirem totes les dates en què es parla d'experiments en el manuscrit i les posem en un calendari, es veu que corresponen a dilluns, dimarts, dimecres i divendres i que només un dijous, el 3N, hi ha classe. La qual cosa confirma també que quan hi havia una setmana que l'únic festiu era diumenge, el dijous no hi havia classe. Aquella setmana, el 3 de novembre, era la setmana de Tots Sants i per tant es va fer classe el dijous. Podem també constatar que gairebé a totes les classes es feien experiments, tot i que no es va seguir el mateix ordre establert en el llibre de Sivat. A banda de la informació sobre els experiments dels primers mesos i la referència indirecta a alguns aparells o estris que apareixen dibuixats als manuscrits, què més sabem del material del laboratori?
El 1837, Lluís Bordas va escriure una memòria sobre la erecció i progressos de la Junta de Comercio, on, en referir-se a la càtedra de física experimental, deia: «Posee el establecimiento un gabinete copioso, una buena máquina neumática de dos cuerpos de bomba, con varios aparatos para demostrar la presión y elasticidad del aire, dos buenos barómetros, dos máquinas eléctricas de lujo, con muchos aparatos para despejar la teoría de los fenómenos eléctricos ya en el aire, ya en el vacío, diferentes electrómetros, pila voltaica, perpendicular y horizontal, con todo lo necesario para la descomposición del agua por medio del galvanismo y para otros fenómenos galvánicos». I continuava enumerant altres instruments, imants, brúixoles, lents, microscopis, telescopis, miralls, termòmetres, un calorímetre de Maxwell, etc. I acabava dient: «Se puede decir que este gabinete es de los más completos y que con él se puede estudiar la física en toda su extensión». Com s'havia arribat a un gabinet tan ben assortit? S'havia arribat a tenir un gabinet tan assortit perquè s'havien comprat gabinets particulars, per exemple, el 1816, el de Ramon Torres i Canyelles. Els instruments d'Antoni Sivat, que la Junta va adquirir-los també a la seva vídua. Però, sobretot, hi havia assignacions mensuals de fons per la compra de material. Una mitjana, sabem, per exemple, des de l'any 25 i el 36, de 150 rals de mitjana. A més, es pagaven els instruments que indicava Vieta que s'haurien de construir. I qui ho construïa? Un acadèmic artista, el serraller de la Llotja, que era Gaietà Faral. El propi Vieta va promoure una fabricació d'instruments a l'any 1830. L'Escola de Física Experimental va disposar així d'una extensa col·lecció d'instruments de física, sobretot per haver disposat d'aportacions econòmiques continuades per part de la Junta, com es mostra, per exemple, en aquest gràfic. I això va permetre que l'Escola de Física Experimental pogués, a més, subministrar instruments i materials de laboratori a altres institucions, com la mateixa Acadèmia de Ciències, el 1816, la Universitat de Cervera, el 1818, també quan es van començar els estudis generals, es van incorporar instruments als estudis generals de l'Escola de Física Experimental, la Junta els hi va donar. Poc després que es creés l'Institut Barcelonès, el 1837, aquest també va voler dotar-se d'una classe de física experimental que va encarregar a Joan Agell i la Junta va decidir cedir-li instruments. I més endavant, en l'etapa en què l'escola va ser l'Escola de Física Experimental Aplicada a les Arts, també va tenir peticions de Josep Antoni Balcells, segurament per la càtedra de farmàcia, i de la Societat de Foment de la Il·lustració de Reus. Aquí podem veure molt ràpidament com a l'any 16 hi ha la part sobrant dels instruments comprats a la vídua de Sivat que es dona a l'Acadèmia, es passa a l'Acadèmia de Ciències, una màquina elèctrica, una ampolla de Leyden, una caixa del raig, etc. I aquí els instruments que van vendre a la Universitat de Cervera per 250 lliures catalanes, que estan classificats amb els d'electricitat, els de galvanisme i els de pneumàtica, una màquina elèctrica, una ampolla de Leyden, una pistola de volta, uns hemisferis de Magdeburg, etc. Per cert, que pocs anys després d'aquesta venda a la Universitat de Cervera va arribar el trienni liberal, i amb el trienni liberal va haver-hi el primer intent molt efímer de restaurar la Universitat de Barcelona. I per restaurar-la, entre les càtedres que van formar part de la Universitat de Barcelona efímera que es va constituir el 1822, tenim que apareix la física consu gabinete de Pere Vieta, de la Junta, que llavors es va dir Nacional de Comercio de Catalunya. Un altre aspecte que vull destacar és l'assistència als cursos. Segons Vieta, fins al 1832 s'havien matriculat més de 2.000 alumnes, sense comptar els curiosos i oients. Potser aquest nombre és una miqueta inferior al que diu Vieta, però en qualsevol cas, quan acaba el curs 32-33, indica que hi ha 147 alumnes matriculats, que la matrícula va en augment cada vegada més i que ascenderà sin duda a grande número a proporción que se conozca el influjo de esta ciencia, no solo para las demás ciencias naturales y de aplicación, sino también para la educación general y aún más para la trivial. Deia també que assistien oients, que la gent s'apilotonava a la porta, que no podien entrar, i demanava a la Junta que augmentés la capacitat perquè no hi cabien. En qualsevol cas, de totes les escoles de caràcter científico-tècnic de la Junta, la més concorreguda va ser la de física experimental.
Aquí es veu una gràfica que correspon al període de la dècada ominosa, on es vol reflectir, i a partir de 1824 és quan ja es disposa de llibre de matrícules, i des de llavors fins a la creació dels Estudis Generals a la tardor de 1836 també podem veure com el nombre més gran d'alumnes correspon als de l'Escola de Física Experimental. Un altre aspecte rellevant de l'escola eren els exàmens públics. Un acte solemne al final d'alguns cursos que s'anunciava a la premsa, es convidava els polítics, els acadèmics, professionals, i que era una mostra de que les escoles de la Junta de Comerç els alumnes en sabien molt. El professor triava 5 o 6 alumnes, els més destacats, que havien de dissertar en públic sobre una matèria específica que s'hagués ensenyat durant el curs, i havien de corroborar-ho amb experiments. I en acabar havien de contestar les preguntes que se'ls formulava. Aquí podem veure els que es van fer l'any 25 i l'any 28, i aquí els que es van fer l'any 31 i l'any 35. També es van fer l'any 37, però no va ser Vieta, sinó que va ser Joan de Safon, el professor que va substituir a Vieta, el que es va encarregar. L'últim és Llorenç Preses. Llorenç Preses seria després professor de mecànica racional a la Universitat de Barcelona i de mecànica pura i aplicada a l'Escola Industrial. En la seva dissertació, que tractava de la inèrcia dinàmica i forces centrals, com que es conserven els apunts que va fer quan ho preparava, sabem que ja un mes i mig abans d'aquest acte públic va començar a preparar-ho, s'escrivia referències, per exemple a Vallejo, feia consultes a Onofre Jaume Novelles, que era professor de matemàtiques, s'apuntava dades sobre òptica i va anotar molt detalladament el material que necessitava per fer els experiments, la màquina de forces centrals, els pèndols, moltíssims. I bueno, això ens dona una idea de com funcionava la preparació dels exàmens públics. Per anar acabant, l'espectre dels alumnes matriculats va ser molt divers. Trobem cirurgians, metges, practicants de farmàcia, preveres, artesans, però sobretot joves de 16 i 17 anys provenents de Barcelona i d'altres poblacions de Catalunya i alguns de més enllà. I aquesta gran afluència va tenir després una considerable influència social, perquè molts dels alumnes de l'escola van jugar un paper destacat en diversos àmbits, no només científics, sinó també altres àmbits culturals a Catalunya i també a Espanya. N'hi ha molts, en cito alguns molt ràpidament, dels que van ser alumnes, que després serien, per exemple, Rafael Cisternes, un naturalista, professor de zoologia i mineralogia a la Universitat de València, que crec que va ser un dels primers que va explicar les teories evolucionistes als estudiants. Aquí tenim un expert evolucionista també. Antoni de Montmany, l'advocat, que va ser director de la secció d'electricitat i magnetisme de l'Acadèmia de Ciències, Laureà Figuerola, que va ser l'economista que va promoure la creació de la pesseta, va ser ministre d'Hisenda i també va ser un membre del Senat, va ser el president del Senat, Pere Felip Monlau, que va difondre les idees higièniques, que va ser el primer a divulgar les experiències del daguerreotip, que va ser el director del periòdic El Vapor, el botànic metge militar Weiler, que va ser cap de sanitat de les Illes Balears, el botànic Antoni Sabrià Costa, autor del primer estudi sobre la flora de Catalunya, president de l'Acadèmia de Ciències de Barcelona, el comerciant Vilavecchia, que va participar en societats industrials relacionades amb la llana, la seda, el cotó i les aplicacions del vapor a la indústria catalana, l'entomologista Marià de la Pau Graells, que va ser el director després del Real Jardín Botánico de Madrid i va ser senador, el canceller de la Universitat de Cervera, Ramon Llàcer de Dou, el filòsof Ramon Martí de Xalà, president de l'Acadèmia de Jurisprudència i membre del Parlament, Llorenç Preses, del que he parlat fa un moment, que va ser matemàtic, astrònom, meteoròleg, també farmacèutic i professor de matemàtiques i de mecànica racional, Joan Agell, químic i físic, que va ser rector de la Universitat i director de l'Escola Industrial de Barcelona, el primer president de l'Ateneu, el jurista Fèlix Maria Falguera, professor de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i que va fundar el diari La Notaria, i Bonaventura Carles Aribau, escriptor, economista, periodista, que és conegut perquè va ser el cofundador de l'Europeo, la revista que va contribuir a la introducció del romanticisme a Espanya. Però, parlant d'Aribau,
vull fer esment d'una cosa de la que vaig parlar a València, que és la Societat Filosòfica de Barcelona. Una societat que es va constituir el 1815 i que sabem que va ser el resultat d'unes converses i canvis d'impressions entre joves estudiosos que van iniciar aquestes converses el 1814. Els estatuts de la societat es van començar a delinear l'any 15 i en el seu preludi s'establia que algunos amantes de la ilustración pensaron establecer una reunión en que, adelantando sus conocimientos, pudieran fortalecerse y ejercitarse en las cuatro facultades, metafísica, física, oratoria y poesía. Van decidir establir una biblioteca, van subscriure's al Journal de Physique, van publicar un seminari erudito, que després li van dir periódico erudito, i les seves activitats van durar entre 1815 i 1821. Als principis de la dècada de 1820, aquests membres de la Societat Filosòfica, gairebé tots, molts d'ells ja estaven a l'Acadèmia de Bones Lletres i a l'Acadèmia de Ciències, i l'any 21 es va dissoldre la Societat Filosòfica. Els iniciadors d'aquesta societat van ser Joaquim Lleró, Antoni Montmany, Josep Oliveró, Aribau, Francesc Puig i Josep Bail, però de seguida es van anar incorporant d'altres nois, perquè quasi tots eren molt joves, com Ignasi Savall, Ignasi Sampons, Ramon Munts i d'altres. La majoria, i això s'ha de destacar, eren molt joves, eren pràcticament adolescents, potser els més grans eren Ignasi Sampons i Joaquim Lleró, però tots tenien al voltant de 16 o 17 anys. Quan es conserva l'acte d'instal·lació, el primer acte que van fer la Societat Filosòfica, l'acte d'instal·lació de la Societat Filosòfica, en el qual el prevere Joaquim Lleró va fer un discurs, ell era, de fet, es pot considerar el verdader fundador i ànima de la Societat Filosòfica, i en aquest discurs parlava de que una porció de jóvenes escogidos, cuyo talento y deseos de la sabiduría los distingue, sedientos de su aprovechamiento, van instalar una reunió on es comunicaran mútuament els seus coneixements. I parlava de física. La física dirige a l'artista en su gabinete, al químico en su laboratorio, al náutico en sus arriesgadas empresas, al astrónomo en sus desvelos, al médico en sus observaciones. Després va parlar Aribau i Aribau va fer un elogi de la poesia i va lligar a la poesia i la física. Si la poesia és la imitació de la naturaleza, no tendrà menys afinitat con les altres ciències que con la física. La física en la poesia, dice Marc Montel, és com la anatomia en la pintura. A l'Acadèmia de Ciències es conserven diverses memòries científiques escrites per els membres de la Societat Filosòfica, i aquestes memòries són sobre temes científics diversos relacionats, pràcticament totes elles, amb la física. Una memòria que crida especialment l'atenció, potser perquè és poc conegut, és la d'Aribau, sobre la mecànica. Sempre tenim la idea d'Aribau i la literatura, potser. Aquesta memòria, que va llegir el 1815, parla de l'objeto, los progresos y las aplicaciones de la mecànica. I ho va fer quan ell era soci de la Societat Filosòfica, naturalment, i va dir, defensava que la mecànica era enterament moderna. Va fer un recorregut històric des d'Arquimedes fins a Boulton i Watt i Cartwright, i deia que parlava de les aplicacions de la mecànica en molts camps diversos, l'astronomia, l'acústica, l'òptica. Gràcies a aquesta memòria sabem que Aribau va ser deixeble de Francesc Sampons a l'Escola de Mecànica. Ell mateix ho diu. Diu, de aquí es el haber erigido una cátedra de mecánica que dirige dignamente el doctor don Francisco Sampons, de quien tenemos el honor, yo de ser su discípulo, y esta sociedad de tener por socio presidente, en aquel momento, un hijo digno de tal padre, era Ignasi Sampons. No podem oblidar el context del moment, estem després de la Guerra de Successió, quan s'havien reobert les escoles de la Junta de Comerç, també l'Escola de Mecànica, i així es pot entendre moltes de les coses que diu Aribau en aquesta memòria, com per exemple quan fa referència a que vemos por momentos poblarse nuestros gabinetes y la biblioteca económica, periódico que sale en París todos los meses, etc. A què s'està referint? S'està referint a la Biblioteca Físico-Econòmica, que juntament amb els Annals des Arts et Manufactures van ser els referents de la primera revista tècnica promoguda per la Junta de Comerç, les Memòries d'Agricultura i Artes, que redactaven els tres professors de les escoles d'Agricultura, Química i Mecànica. Sampons era el que redactava la part de Mecànica i Aribau era deixeble de Sampons. Aquesta revista es va divulgar
a través d'una xarxa per tota la península i les Balears. En aquesta època, precisament, i és el temps que va durar la revista, 1815-1821, igual que la societat filosòfica. Aribau va ser deixeble de Sant Ponç, però també va ser deixeble de Vieta a l'Escola de Física Experimental, com altres membres de la societat filosòfica. Vieta va ser constantment lloat pels membres de la societat filosòfica, i no només a les memòries i a les dissertacions, sinó que, a més, per exemple, Lleró, Munts i Aribau van dedicar-li poesies. Una d'elles, per exemple, d'Aribau es diu La ciència propagada. Existeix, per tant, una relació entre els membres de la societat filosòfica i Pere Vieta, molt estreta. Aquells joves membres de la societat filosòfica, després els coneixem el que van fer, per exemple, els més coneguts, Aribau, com introductor juntament amb Ramon López Soler del romanticisme, i sempre s'ha atribuït l'Oda de la Pàtria, que va ser considerada com la iniciadora de la Renaixença a Catalunya. Però també Ignasi Sampons, Joaquim Lleró i Antoni Montmany van ser altres membres destacats. El primer era el fill de Sampons, que va dirigir el Periòdic Universal de Ciències, Literatura i Artes el 1821, que és que va ser com el substitut de les Memòries d'Agricultura i Artes. I Joaquim Lleró, que va ser substitut reial d'una càtedra de filosofia a Cervera el 1818 i que va adquirir instruments a la Junta de Comerç, aquells instruments del que parlàvem abans, per l'ensenyament de la física. O Antoni Montmany, que va ser el director de la secció d'Electricitat i Magnetisme a l'Acadèmia de Ciències. Per què he parlat, i estic ja al final, perquè he parlat de la Societat Filosòfica de Barcelona? Perquè crec que ajudarà a contestar els interrogants del començament. Ens preguntàvem, si recordeu, si es pot resoldre l'enigma del manuscrit català de l'època moderna 1105, aquest al que ens referíem, i un enigma que concretava amb dues preguntes. Per què física en un llibre de poesia, qui va ser aquesta anònima segona mà? La primera qüestió, la relació entre la física i la poesia, està present com una evidència en els membres de la societat filosòfica. Joves adolescents, molts d'ells deixebles de Vieta i amants de la física i de la poesia, com van deixar palès en els estatuts de la societat. En relació a la segona qüestió, podem fer una hipòtesi que crec plausible per intentar respondre-la. L'autor del manuscrit, la segona mà, va ser alumne de Vieta, estava i escrivia què passava en aquells moments, i va ser membre de la societat filosòfica. Si acceptem aquesta hipòtesi, tot i que no hi ha llibre de matrícules de l'Escola de Física Experimental fins al 1824, però resulta que tenim la sort que es conserva un manuscrit de Vieta del 15 de desembre de 1814 amb una llista dels 31 estudiants matriculats al desembre de 1814, just després d'aquesta època del manuscrit, clar, sabem quins alumnes hi havia matriculats i ens podem preguntar quins eren membres de la societat filosòfica. En trobem que hi ha tres: Joaquim Lleró, Ignasi Savall i Ignasi Sampons. La lletra és molt difícil, amb aquest manuscrit de deduir. Si comparem la lletra del nostre manuscrit amb la de les memòries, no només d'aquestes tres, sinó de totes les memòries que tenim de la societat filosòfica, perquè podria ser un oient, com que de tots d'aquests tres es conserven memòries, i tenim d'altres, però si fem aquesta comparació, n'hi ha un que té més similituds aparents, almenys, que els altres, i així tot sembla indicar que molt probablement l'autor del manuscrit on es recullen els primers experiments de l'Escola de Física Experimental de Barcelona va ser precisament Joaquim Lleró i Vidal, la veritable ànima de la societat filosòfica. Cal dir que això ho afirmo amb tota la prudència. S'hauria de fer un anàlisi més acurat, grafològic, evidentment, però com a hipòtesis, així de moment podem suposar-ho, mentre no es desmenteixi, si més no, de moment. I acabo ja amb unes consideracions finals que resumeixen el que he volgut explicar. L'Escola de Física Experimental va ser la primera escola de Catalunya dedicada específicament a la física experimental, oberta a tothom interessat, sense tenir en compte la seva condició social. Va ser el principal centre d'ensenyament i difusió de la física experimental a Catalunya durant la dècada ominosa. L'acadèmia va estar tancada en aquesta època. El seu promotor, Pere Vieta, va seguir inicialment els elements de física experimental de Sivatte i va introduir el traité complet i élémentaire de physique del professor Antoine Lives,
que ell mateix va traduir. L'escola va disposar d'un nodrit gabinet de física amb molt utillatge instrumental. Fins al restabliment de la Universitat de Barcelona, l'Escola de Física Experimental va ser la més concorreguda d'entre totes les escoles gratuïtes de caràcter científic o tècnic mantingudes per la Junta de Comerç. A les seves aules es van formar alumnes de diversa procedència, molts dels quals van tenir un paper destacat en els ambients intel·lectuals i científics de mitjans del segle XIX, no només a Catalunya, sinó també a Espanya. La física moderna va adquirir un reconeixement social com a matèria necessària en la formació no només científica, sinó també integral. La física es va veure com un element essencial de l'educació. En particular, el nucli fundador de la Societat Filosòfica va sorgir d'un grup d'alumnes de l'Escola de Física Experimental. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles. Per aquesta xerrada tan interessant, amb misteri inclòs, potser resol i tot, no? Molt bé. I ara obrim un torn de preguntes per si algú vol preguntar alguna cosa, tenim curiositats o... En relació als precedents i al món eclesiàstic de l'època, has parlat de Díaz Valdés. No sé si pots anar una mica més endarrere, ho dic perquè en la mateixa línia estava el bisbe Climent, per exemple. Estava? El bisbe Climent. Ah, Climent. I el seu pare era Fèlix Amat, i Fèlix Amat era un home molt format en matemàtiques i en física, i va fer uns manuals, etc., que no eren newtonians, perquè el Climent no li va deixar, etc., etc., però se sap alguna cosa del que podia passar dins del seminari una mica abans, cap a 1780, 1790, en el seminari de Barcelona? Jo no he estudiat en Fèlix Amat, que és un personatge fascinant. El que sí que sé és que quan la restauració de la Universitat de Barcelona, però ja va ser més tard, el seminari va posar les aules. I que aquest concepte de física de l'època, i sobretot de l'època que tu dius, és un concepte de física molt ampli. Per exemple, imagino que també devia ser el bisbe Climent quan Díaz de Valdés parla de física en els llibres que escriu, està parlant també d'història natural i de... però tot i que parla també de la física, era acadèmic, no? I sabia parlar dels sampons i parlar de la física ja en el sentit que coneixem ara, no? És aquesta època en la que la física acabarà de definir-se i separar-se d'altres disciplines que estaven englobades amb aquesta idea inicial de la física. Però bueno, està bé, és una cosa per estudiar, ja ens posem d'acord per fer-ho. Bé, jo, la relació aquesta de la poesia i les ciències, jo me l'he trobat també amb novel·les. Novel·les també té poemes. En concret, hi ha un que va llegir quan la futura reina, una tal Cristina, em sembla que és la quarta dona de Ferran VII, ve a Barcelona per casar-se amb el rei i la reben a la Junta de Comerç i Novelles escriu un poema, una mica carrincló, dedicat a la futura reina. Però després hi ha un altre, que és el Joan Gerard Fox i Xerta, que casualment vaig descobrir que escrivia poemes que apareixien publicats, em sembla que al Diari de Barcelona, i signava com Joan Guerau, el Gerard, Joan Gerard Fox i Joan Guerau, i era el Fox i Xerta, Joan Gerard Fox i Xerta, que va ser professor de matemàtiques també de les escoles de la Junta, de la càtedra de matemàtiques de l'acadèmia. De l'època, no? És també a començaments de... Bueno, de Novelles deu ser més tard, no? Sí, perquè Novelles el 19 comença la... Novelles deu ser de l'any 23 o 25, em sembla que és una cosa així. Però el Fox és anterior. El Fox és d'aquesta època, no? Deu ser entre... Sí, finals de, jo crec que finals de 18 i principi del 19. Exactament la data no la sé, però puc buscar. Perquè... Seria interessant veure si hi ha connexions, no? Perquè... Però les poesies que tu dius són poesies relacionades amb la ciència? No. No. Són poemes. Són poemes que fan científics. Poemes que fan científics. Vale. No són poemes relacionats amb la ciència. Vale. Gràcies. Perquè...
Sí, una pregunta relacionada amb la el Col·legi de Medicina i Cirurgia, o si vols, si ho coneixes tu millor que jo. Mèdic quirúrgic, no, i en la pregunta seria si és possible que hi haguera alguna relació entre la Societat Filosòfica de Barcelona, la societat, i el Col·legi de Cirurgia, si entre els assistents o els membres podria haver algun tipus de relació en la línia d'Antoni Sivat, o sigui, si Antoni Sivat realment va deixar una estela o un interès per la física experimental, el Col·legi de Cirurgia pot ser que algun dels seus deixebles ja als anys, a la segona dècada del segle XIX pogueren integrar. Clar, jo no he trobat una relació directa entre els membres de la Societat Filosòfica i el Col·legi de Cirurgia. Perquè jo de la Societat Filosòfica la informació bàsica que tinc són les memòries. No sé si amb alguna memòria cita Sivat. Em sembla que sí, amb alguna, però no una connexió directa amb el Col·legi de Cirurgia, no ho sé, perquè clar, ha passat molt de temps, no? Relativament, no? Perquè el 1806 Sivat ja marxa, no? Llavors té que ser la relació a través de Vieta, i el 1815 és quan comença la Societat Filosòfica. De tota manera, dels membres de la Societat Filosòfica, el que he trobat és connexions amb altres membres, això que hem comentat a València, no? els Sant Ponç pare, Sant Ponç fills, el Carbonell, el seu fill també està per aquí, hi ha com una saga. No sé si hi hauria algun que també potser estigués connectat o que fes al·lusió directament al Col·legi de Cirurgia. Els membres de la Societat Filosòfica aquestes memòries van decidir donar-les a l'Acadèmia de Ciències perquè allà és on es conreava quelcom que ells se sentien molt propers, no? I també a la de Bones Lletres, perquè bueno, van fer dels dos tipus de memòries. Però el Col·legi de Cirurgia o... No sé, que no hi hagués alguna memòria allà, però vaja, jo ho desconec. Seria una... Al millor... treballant el llibre de la tesi de la Núria Pérez. Estava pensant en la tesi de Núria Pérez. Podem trobar noms i relacions. Perquè ella tenia... Això no ho he fet jo. Estaven les juntes, ella tenia les juntes. Clar, clar. Que no es van publicar, però sí que es van, si més no es van, podien dir, es van recollir per tal de publicar-les l'any 1830 aproximadament. Finalment no es va fer. Ja. Però sí que hi havia tot un recull de juntes literàries. De fet, a Barcelona tot estava connectat, no? D'una manera o altra, no? Els de Bones Lletres i els de l'Acadèmia, els de la Junta de Comerç i l'Acadèmia, i suposo que també els de Col·legi de Cirurgia i Medicina també. Però no, jo no ho he trobat, és explícit, eh? No ho he trobat. Gràcies. No, a tu. Sí, un parell de qüestions sobre aquesta figura fascinant de la Vieta, que a més, com vam dir que la treballaríem més, no? Els deixebles que deien que era un bon mestre. Has observat si en les introduccions manifestava idees religioses? És a dir, si, per exemple, a vegades quan es comença a parlar de física es parla de les forces, es parla del creador, no? El creador de les forces i de la matèria i això, o inclús sent deixeble d'un... amb el Col·legi de Cirurgia no parlessin dels cuerpos i les almes, no? No veus si parla d'almes i creadores i això. Crec que no, que més aviat a l'inrevés, perquè fa també una crítica feroxa a l'aristotelisme i a l'escolasticisme i no està massa en aquesta línia. Jo crec que, tot i que, no sé, potser ho dius perquè algun dels deixebles, com el Lleró, era un prevere, però jo crec que no, perquè tampoc... igual que Díaz de Valdés era bisbe, però era un bisbe il·lustrat i tenia unes idees bastant diferents de les que ara podríem pensar des de l'actualitat, no? Mirant enrere. Però jo crec que Vieta no, no hauria de venir més a fons, però jo no tinc la idea aquesta de que fos una persona que en parlar de física fes intervenir alguna connotació religiosa. Sí, perquè això després, més tard, a Bartolomé Feliu, pues sí que al principi de la introducció del món físic acaba parlant del creador. No? L'altra qüestió, que justament ho has dit ara, està tot molt interconnectat, no? Perquè com que fa bastant temps que ho vaig estudiar, no me'n recordo,
podia consultar les notes, però en Pere Vieta també va estar un parell de cursos o tres a la Universitat de Barcelona, no? Bueno, sí, sí, clar, és que Pere Vieta va deixar va haver-hi aquest enfrontament, això no ho he explicat perquè no tenia temps, el 1800, en aquesta època en què es comença a intentar restaurar la Universitat de Barcelona a partir dels Estudis Generals, el 36, després entre el 37 i el 42, és una època molt, molt convulsa, i ell també se n'ha d'anar, i llavors la Junta de Comerç ja n'està tipa de no tenir el professor i tenir que posar substituts, i al final decideix que tanca l'Escola de Física Experimental quan es comença la universitat restaurada, que utilitza un mateix esquema molt similar al que s'havia fet el 1822, aquell que he passat abans, i es passa a la universitat restaurada també alguns estudis de la Junta de Comerç. Però aquesta època al final arribarà fins al 1845, quan el Pla Pidal, i aquí ja és quan canvia tot. I llavors aquí hi ha una picabralla entre Vieta i la Junta, que ell diu que és a perpetuïtat, per tant que no el poden treure, que vol seguir, i diu, no, però ara això és diferent i ha de ser aplicat, i no pot ser de l'altra manera. Aquesta és una època que jo recordo que quan vaig començar a mirar manuscrits a la Biblioteca de Catalunya, em vaig atabalar, és com ara que cada dia tenim notícies, bueno, del 9N, no el que he posat jo al principi, sinó, no? Hi ha una quantitat d'informació, però que són retrets i contrarretrets, i que no, i que sí, i que no, i que al final plega i no segueix. I també és una època en què la física que es feia a Cervera, hi ha algun moment en el 1818 amb el Lleró que es fa física experimental. Però després, quan arriba la Guerra Carlina i quan ja veuen els de Cervera que no tindran universitat, el Balcells, això ho vam treballar amb el Jesús Sánchez Miñana una vegada, volen fer una càtedra de física i se n'han d'anar de Cervera i fan una càtedra de física, i aquests sí que són molt religiosos i que ho veuen d'una manera molt diferent, i se'n van a Solsona i després a Sant Pere de... més amunt de Solsona, no surt el nom, amb un monestir, i allà continuen fent classes de física, i després, quan tot s'acaba la Guerra Carlina, tornen aquí, el Balcells el titllen del Beato, fins i tot quan fa les oposicions, i és el professor de física, finalment, diuen que està tot amanyat, hi ha un escrit d'alguns que van assistir que el deixen de volta i mitja perquè havia estat amb els carlins, i per... vull dir que també hi ha personatges dins de la física que estan decantats per unes idees molt, molt religioses i fonamentalistes, eh? I en aquest cas el Balcells va ser un d'ells. A més, era molt reaci després que passessin els estudis a l'Escola Industrial Barcelonesa. Estes coses modernes que quieren hacer, que no van a servir per a nada, i al final van servir i van començar l'Escola Industrial. Les preguntes. Tenia una curiositat. Quan deies, parlaves dels exàmens públics de la Junta, bueno, de l'escola de la Junta, si feien també algun tipus de demostració d'experiments. Sí, perquè sí, has dit que era obligat. Dissertacions, però hi havia també demostracions públiques d'experiments? Va haver-hi una època en què van anar alternant els exàmens públics de química i de física, i em sembla, això el Barca sobre millor, i de matemàtiques també van fer, exàmens públics, però quan eren de física o de química, això, a més, la Junta ho volia posar-ho de manifest, que es fessin els experiments. Per tant, si dissertaven sobre un tema específic, tenien un temps per dissertar, llavors tocava una campaneta, havien d'acabar la dissertació, però llavors no tenien... aquest temps no estava tan ajustat quan havien de fer els experiments, però havien de provar amb, bueno, sobretot les classes de física experimental, allò del que parles ha de ser provat pels experiments. Aquesta era una idea del Vieta, i ho feien, sí, el Preses, és que tinc la llista, la tinc perquè ara no em dona temps de buscar-la, però comença a dir el que necessita: la màquina de les forces centrals, pèndols, un fil per fer no sé què, i bueno, té una pàgina i mitja de coses que demanarà o buscarà per poder fer els experiments de física. Exàmens aquests es remunten al final del 18 a l'Escola de Nàutica. Els primers que hi ha són a l'Escola de Nàutica i tenen una funció de donar a conèixer, de promoció dels ensenyaments, no? Donar a conèixer
lo ven formats que surten els alumnes, i això després es repeteix a gairebé totes les càtedres, o la major part de les càtedres. Perquè la de comerç també fa exàmens públics i bueno, cada dos anys o així venen a fer uns exàmens així encara al públic, en què assisteixen les autoritats i que algú els hi pot preguntar als alumnes, fer alguna pregunta sobre el, i fan unes exposicions, clar, en el cas de les matemàtiques pues, desenvolupaven temes de matemàtiques i els hi posaven problemes o pues, bueno, algun del públic els hi preguntava coses, era promoció. Sí, sí. Sí, sí. Era, jo crec que tenia més funció de promoció i de divulgació. Sí, era una un aparador públic de la Junta, eh? Que, molt bé, de les escoles de la Junta. Si no tenim més preguntes, moltes gràcies, Carles, si vols anunciar el proper col·loqui. No? Ah, bueno, tenim aquí a la sala una de les persones que serà el protagonista del proper col·loqui, el títol exacte. Que li hem dit diàlegs interdisciplinaris, no? Una cosa sí, diàlegs interdisciplinars, on es parlarà de una col·laboració que es va fer amb persones diferents per poder, finalment, per poder fer un llibre sobre l'edifici de l'Acadèmia de Ciències. Aquí van participar arquitectes, aparelladors, jo també vaig estar implicat, i bueno, vam fer un llibre i una obra, jo crec que espectacular. Avui heu vist algunes imatges i d'aquí un mes ens parlaran de què van fer. Jo faré de moderador, sobretot seran les altres quatre persones que intervindran, les que parlaran d'això, aprofitant que és el 250 aniversari encara aquest any de l'Acadèmia de Ciències Naturals i Arts, de Ciències i Arts de Barcelona. Ciències Naturals era de l'època que parlava jo abans. Molt bé, doncs moltes gràcies, gràcies a tots. I el novembre, és el novembre. Sí, és que consulteu Arban. El 25. El 25 de novembre. No, com mirin Arban, que consulteu. És el 25 de novembre, sí, sí. Gràcies.